anxoves. Hem posat a sofregir la ceba amb una mica d'all i aquí tenim els ingredients, que són el pebrot verd, el pebrot vermell, el vi, el caldo i tomata. Tirem el pebrot verd, el pebrot vermell, deixem que es coui, que es quedi ben tou. Ja tenim les anxoves estan netes, sense cap, sense tripa, i la verdura s'està coent, encara li falta una mica. Hi posem el tomàquet i remenem. Farina per lligar el sofregit. El caldo i el vi blanc i esperem que bulli. Una vegada comenci el bull i posarem les anxoves. Posant les anxoves una al costat de l'altra i veiem que el brou està bullit i esperarem que cogui durant 10 minuts i ja estarà. Les anxoves ja s'estan obrint, o sigui, vol dir que ja li falta poc perquè estigui acabat el plat. Ja tenim el plat fet, ja està emplatat i a punt de servir. Que aprofiti!